Més de 200 infants i voluntaris han participat en el Dia de la Platja organitzat per Mar i Terra. L'objectiu principal d'aquesta iniciativa és sensibilitzar sobre la necessitat de respectar el mar, les platges i del perill al qual està sotmès l'ecosistema costaner. La jornada s'ha centrat en una recollida de residus a la platja llarga. Entre la brossa destaquen les burilles i els microplàstics. Tot i que són residus de poc volum, tenen un greu impacte ambiental. Les previsions, segons l'entitat, no són bones, ja que es preveu que l'any 2050 hi hagi més plàstics que peixos als oceans. Como siempre, denunciando cómo está nuestro mar, y vamos al ritmo que vamos, mantenemos que el 2050 habrá más plásticos que peces en el mar. O sea, llevamos un ritmo tan grave, tan grave,